El matí de Catalunya Ràdio. Bigoti Vermell planteja noves històries i noves situacions, però des d'un punt de vista menys conformista. De tota manera, hi ha com unes ganes de canvi, però també heu après a queixar-vos, no? És una mica el que pretenem, no? De donar una mica la volta a les coses de la vida, prendre's amb humor i res, fixar-se en cosetes que normalment la gent no es fixa, a vegades, també. Getem del disc anterior es va escoltar, déu-n'hi-do, eh? El que ha passat és que, a veure, hem crescut com tothom, no? I hem madurat, doncs, musicalment, com a banda fa 6 anys que treballem junts, i això es nota. A nivell de producció, doncs, el Magí Batalla, el nostre guitarra que està aquí, ha fet un treball molt important, doncs, de producció, a nivell de so i de buscar que sigui un treball més complet que el primer. Uh-huh. I llavors hi ha hagut diverses coses, també a nivell de creació de cançó, suposo que, sí, que també el anar madurant, doncs, surten altres temes. El disseny és molt important. Hi ha unes postals sobre cadascuna de les cançons. I de fet, el disseny l'ha fet la Clara Tanit, que sí, és una il·lustradora que ens va fer el primer disc. I en aquest la Clara va dir, vull una cosa diferent, no? I que no es vegi allò que és el mateix que el primer disc. I va tenir aquesta idea de les postals, que era tenir una postal per cada cançó i que juntes formessin un puzzle. Uh-huh. Que de fet és un puzzle que a la nostra web, anarrotgilombretonxem.com, Aprofitem per dir-ho, perquè és que és allà on és. Clar. I doncs allà hi ha el puzzle, es pot fer, i si l'aconsegueixes, doncs qui ho faci, doncs es pot descarregar el single Bigoti Vermell gratuïtament. Tenim temps de disfrutar-vos. Què ens porteu? Doncs cantarem el Bigoti Vermell. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que ens vam fer a París. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que no puc sofrir. I a mi em pintaré cabells arrissats ben llargs per transformar en divertit tot allò que no va ser-ho. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que ens vam fer a París. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que no puc sofrir, ja que no te'l puc pintar de veritat ben llarg per veure't un pèl divertit, tu que no ho ets ni mai vas ser-ho. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que ens vam fer a París. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que no puc sofrir. Imaginaré que el viatge tampoc no va ser tan llarg. Imaginaré que de tan bonic fins i tot tornaria a fer-lo. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que ens vam fer a París. Et pintaré un bigoti amb oli vermell en aquella foto que no puc sofrir. I et pintaré una berruga i un moc que et cau ben llarg per transformar en divertit tot allò que no va ser-ho, per transformar en divertit allò que recordo llarg i trist, tan llarg, tan trist, però que de fet tant no va ser-ho. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. Al matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.